Doncs sí, i no estem tirados, no, estem molt ben acompanyados. Mira, m'ha sortit el rodolí així una mica bèstia. A les 10:37 i, evidentment, el nostre company i amic, el senyor Raventós, ja es troba entre nosaltres. Molt bon dia. Bon dia, amics. Com esteu? Molt contents i molt bé. Escolta, fas una cara com si tinguessis ànsies d'alguna cosa. Sí, primer m'he despertat avui ànsies amb una cosa, dir, què passa? Tinc ganes de veure alguna cosa. Sí. I avui, quan he arribat a l'estudi, he vist a la Pilar i dic, ja està, ja sé el que vull veure. El Teatre Neu de Gràcia. Mr. Persex, clar que sí. Sí, senyor. Clar que sí. Mira, no us podeu veus? perdre. Com us podeu perdre? No us ho podeu perdre. No podeu perdre. És que se'l veia amb cares d'ànsia, de dir... Jo no sabia què era. Ja estic fent tard. No, doncs no faràs tard perquè és els dissabtes a les 9 del vespre. No pateixis. Apuntat. Molt bé. Ja està, apuntat. I després ens explicaràs la teva agenda particular. Sí, també l'explicaré. Molt bé. La porto. Sí. Senyor Raventós, avui tens aquí davant teu el Xavi i el David. El jovent, molt bé. El jovent de la casa. Jo soc gran, però jo d'edat mental tinc la seva. O sigui que em vaig quedar als 20... O menys. Sí, quants anys teniu? Un servidor i tu? Jo tinc 18, que faig 19 a la Sí. I tu? Quan creus? No, digue-m'ho tu. No, digue-ho tu. 23, pues ja està. Fem una mitja, 21. Pues aquesta és la que tinc jo. Tu i jo ens vam quedar al 16. Sí, bueno, doncs mira, encara menys. Sí. No, ens vam quedar al 16. Sí. Sí. Bé, escolta'm. Pues vinga, no? La crònica del safareig d'aquest divendres. Mira, jo avui portava una introducció de parlar una mica del Nadal, que aquest cap de setmana, avui divendres, hi ha molts pobles aquí de Baix Llobregat que obren les seves llums a Nadal. Sí, senyor. Ahir ho va fer a Barcelona. Sí. Però Barcelona, per mi, és l'estranger. Jo, a Baix Llobregat. Sí. És una altra cosa. Sí. Però, venint cap aquí, he pensat, deixa, perquè ja no... Avui vaig exercir del que soc, físicament, una persona gran, ja una mica rància, fins i tot, i vaig... Home, rància no. Sí, perquè jo veig a la gent jove i dic, vull ser com ells, però jo no puc, he d'assumir-ho, i avui vaig a criticar, ja està bé d'assumir tradicions nord-americanes, ja està, prou, s'ha acabat. S'entén. Black Friday. S'ha acabat. Què és això del Black Friday? Què vol dir això? Black Friday, aquí. Què vol dir això? És que, a veure, vas a comprar-te un electrodomèstic, Black Friday, bueno, s'entén, un descompte, d'acord. Vas a comprar-te un cotxe, Black Friday. Bueno, d'acord, també. Però si vas a Merceria Paquita i posa Black Friday... No fotis. No. Grinyola. Per aquí no, sisplau. Però jo no Merceria Paquita, Mercadona, Black Friday. Black Friday què? Productes de Bosque Verde, Black Friday. No, és veritat, que ho trobes a tot arreu. A tot arreu. Black Però no Friday, quadra. Black Friday. Farmàcia, paracetamol, Black Friday. Hosti, no però fotis. si necessito la recepta... No, que sí. Entenc la teva indignació. Sí, és que... No, l'entenc perfectament. Jo crec que avui he dit prou de... S'ha acabat? Prou d'ingerències nord-americanes. Tu t'imagines que a la República diguéssim avui divendres, Black Friday. Sí, però... A les 9 del matí tothom a casa. Tothom cap a casa. S'ha acabat, Black Friday. Però... no fotis. Clar... No. Bueno, a veure... Bueno, espera. Espera, a veure si m'agradarà ara... Compte que... A veure, que jo donde digo Diego, digo Diego. Bueno, o al revés, No. Ah, no. Vale, bueno, explica't. Això és el que volia dir de la Black Friday. I ara el que jo vull és venir aquí a fer la secció que aquí a la comarca ningú està esperant. És l'informatiu del Baix Llobregat, l'únic informatiu que informa sobre què? Sobre la Catalunya de veritat. Endavant amb el... Toma, vinga, ràfaga. Vinga, els nervis, l'atenció, la informació. A cops de fuet. Arriba, vinga, comencem. Les dues esglésies del Prat se sumen als 20 edificis de la ciutat que ja tenen plaques fotovoltaiques. L'electricitat que generin les plaques de les seves cobertes s'abocarà a la comunitat ciutadana. A canvi, les esglésies rebran una compensació, una part en electricitat i l'altra en diners. El que passa és que això no convenç a tothom. El pretenc Vicenç Vilatorrada no ho té gens clar. Ens diu: està la xarxa elèctrica del Prat preparada per rebre la llum de Déu, que com tots sabem, clar, té un emparatge molt intens, i continua, diu, jo m'acabo de comprar una biquinera per fer biquinis. És nova. No trajes de bany. No. A veure si hi ha un aparato que també fa... Bueno, també pot haver-hi, però ell era el pernil i això, és el que volia. Ell es pregunta, si es trenca perquè no suporta l'emparatge de la llum de Déu,
A qui reclamo? A l'Església, a la llum o a l'Ajuntament? Hosti, fa pensar, Sí, sí. L'Ajuntament d'Esparreguera consulta sobre el funcionament del servei del bus urbà i interurbà. L'Ajuntament ha posat en marxa una campanya per recollir les queixes i enviar-les a la Generalitat, que és de qui en depèn el servei. Després d'anys de mal funcionament, està bé que l'Ajuntament comenci a recollir les queixes dels usuaris. Des d'aquí volem enviar un missatge d'esperança als esparregarins. Estigueu tranquils, companys, perquè segur que tot quedarà solucionat quan acabi la Sagrada Família. Foli! Begues inicia una prova pilot instal·lant un sistema de contenidors intel·ligents. Són uns contenidors que s'obren, contenidors de brossa, Sí, que sí. s'obren només si la persona usuària s'identifica amb una targeta facilitada per l'Ajuntament de Begues. Això, Amadeu, no són contenidors intel·ligents, són contenidors porucs que solament obren a qui coneixen. Carai. Els realment intel·ligents no són els contenidors, sinó l'empresa que li ha colat els contenidors a l'Ajuntament. Els xefs joves del Baix Llobregat enlluernen el presentador de Joc de Cartes. Van participar al programa als restaurants Capricho d'Esplugues, el Secret Vell de Cervelló, el Forn de Gavà i el Tas de Molins de Rei. El presentador Marc Ribas destacà que va ser un dels programes on millor va menjar. I nosaltres, Amadeu... Sí. Ho va dir, va ser fantàstic. I nosaltres, Amadeu, des d'aquí, des de l'Informatiu, volem destacar quelcom que diu molt de la nostra comarca. Per primera vegada no va participar cap restaurador que fos sociòpata. Tot a punt perquè a Gavà s'encenguin els llums de Nadal. Avui divendres, a les 6, s'encendran els llums de l'arbre de Nadal, les de la ciutat i les del Bosc Encantat, famós gràcies als vídeos de TikTok. I amb aquesta encesa, Amadeu, torna l'activitat nadalenca més esperada pels gavanencs. Sí, senyor. Sentar-se als bancs de la ciutat i gaudir de l'espectacle de veure el col·lapse circulatori que cada any provoca aquest maleït Bosc Encantat. Sigueu benvinguts! Déu-n'hi-do. Sí, és veritat, aquest bosc. És tremendo. Maco, maco, però vaja. Maco, però... Sí. I fins aquí, anem a relaxar ja, i fins aquí l'informació del Baix Llobregat. Sí. L'únic informe de la Catalunya de veritat. De veritat. Vinga. Molt bé. Bueno, escolta, no, estava pensant també, clar, relacionava una mica el que deies de l'església, l'electricitat. Sí. Black Friday a les esglésies. Jo no m'imagino com seria un Black Friday a les esglésies, que també, no? Al final arribarà el Black Friday. O sigui, en lloc de... Quan vas a fer la comunió, sí. En lloc de... D'una hòstia, et donen dues. Dues per cap. Bueno, mira, pues... No, dic jo, no sé, ho dic perquè Black Friday, seria... tu dius, arriba a tot arreu, fins i tot a l'església. Com a promoció és bona. Com a promoció ja, no... Ara em fas pensar. És bona, Em fas pensar. Anem a enviar un missatge... Sí. Enviem un telegrama. Al papa. Molt bé. Vale, Amadeu, continuem. No sé si saps, segur que sí, que la Rosalia i la Bjork han tret un tema nou. Sí. Que es diu Oral. Sí. No sé què. Sí. Sí, i a més... molt xulo i solidari. Això t'anava a dir. O sigui, l'objectiu de la cançó és visibilitzar la crueltat i les greus conseqüències ecològiques de criar el salmó en mar obert a Islàndia. Veus? Ara, clar, ara cada vegada que mengi un tros de salmó, que mira que m'agrada... Clar. Mira, escolta, és molt bona la cançó, eh? A mi m'agrada molt. No sé si recordeu, i si no, jo us ho dic, al videoclip es veu a la Bjork i a la Rosalia fent amb una nau industrial amb molt color blanc. Sí, lluitant allà, no? Primer comencen lluitant entre elles, després treuen les espases que sembla que es van a deixar, però després el que fan és que fan equip i lluiten contra l'espectador, comencen a lluitar contra la càmera. Déu-n'hi-do. Vale. Van explicar que era una metàfora de la curta distància entre les persones, de poder-se tocar, de dir, toqueu, que la gent no es toca prou. No ho sabia, però ho hem fet. No, sí. I pensareu, home, aquest videoclip, aquesta nau de color blanc, ho deurien gravar a Islàndia, no? No, Amadeu! Tu saps on? A on van gravar això? A on? Aquí, al Baix Llobregat, a la Masia de la Ricarda, del Prat.
Sí, Baix senyor. Llobregat. Sí, senyor. Clar que sí, en home. don fe. Tenim col·legues que van treballar amb els llums i tot plegat. Sí. Ostres, doncs mira, Sí, home, aquí al fantàstic, costat. Sí. I encara hi ha gent, Sí. que es queixa Que es queixa. que la Rosalia no fa comarca. Aprofito... Déu-n'hi-do, no, és veritat. Ara Bueno, Sant Esteve de Serrovires. home, a veure, aprofito perquè a la meva fantàstica secció, per mi, com ja m'ho dic jo, Ho és. el meu capbussament als grups de Facebook, Sí? avui he anat a un grup, casualment no, casualment, Casualment, casualitat, com vulguis. de Sant Esteve de Rovires, Ah, Sí. veus? Veus com... on un participant anònim, no ha volgut donar el seu nom, per si de cas, Sí. diu: ¿para cuándo un reconocimiento a esta gran artista y paisana nuestra? Y no me refiero a nombrarla ser rubirenca del any, que ya sabemos que eso se hizo. No sé quan, però... Sí, algun dia una festa major. Vale, anem a veure, saps aquesta idea que diu... com és? Uno no es profeta en su tierra o alguna cosa semblant? Nadie es profeta en su tierra. Pues Sí. aquí es compleix al 100%. Sí? Perquè, mira, primer, Pepi contesta la primera i diu... De Sant Esteve, eh? Sí, sí. Tota aquesta gent que ara Sí. que és de Sant És de Esteve. Sant Esteve. Molt bé. Y diu, por favor, ¿no tenéis otras cosas en que pensar viendo cómo está el pueblo? Carai. A veure, no sé com estarà Sant Esteve, hauré d'anar a revisar-lo, potser però hi ha a veure, mancances o hi ha potser... mancances. No ho sé, és que no ho sé. No ho sabem. La Pepi sabrà. Després està Lourdes, que Sí. dona una dada Sí. que dius... A veure què et sembla. A veure. Diu, mi marido la conoce de niña, es de su pueblo. A veure, Bueno, si ho acabem de dir... ja ho acabem de dir, sabem Lourdes. això. O sigui, Lourdes, no afegeixes cap informació. No cal. Està clar, Sí. estem a Sant Esteve, a Rovires, Sí. doncs ja ho sabem, això. Agraïm a la Lourdes la seva col·laboració, però... a veure. Exacte. Després, compte ara, que això es comença a posar complicat. A veure. Una tal Mònica Sí. diu... Sí. Buah, és que em costa... Em sangren els ulls de llegir això. Aquest et costa. No se puede comparar Shakira con Rosalía. Ambas muy profesionales, bueno, Sí? pero Shakira le da 1000 vueltas. Madre de Dios. Solo hay que verla cantar y su forma de moverse en el escenario, inigualable. Ja. Sí, a mi m'estan passant bueno, una sèrie de coses pel cap clar. que jo no puc dir ara mateix. Ja t'entenc. Bueno, són opinions. Són opinions de la gent, però clar... No, però és que estem parlant de Rosalía. O sigui, que sí. Estem parlant de Rosalía. Rosalía no és opinió meva, és un fet. Sí. És la millor artista que hi ha actualment a Catalunya. Doncs això diuen. I ho dic jo, no ho dic jo. Això diuen. Això ho van dient. I he d'aguantar gent que la compara amb Shakira. Bueno, espera, que això continua. Entenc que t'empipis. Ho entenc. Encarna. Sí. Encarna. Podria llegir el cognom de la gent, però jo saps que jo... No caldria. Puc estar boig per a Rosalía, però jo el meu compromís és de la privacitat de mantinc. Val. Diu, ¿de verdad que la veis buena cantante? No le veo... si tiene cuerpo y es guapa, pero voz, en fin. Ja. És redacció de... I això, Que no li agrada. el seu propi veïnat. El seu propi veïnat. A veure, que també puc respectar que no li agradi, però a veure... Sí. Aleshores, participant anònim, que és qui ha fet aquesta publicació, sí. diu, Encarna, perdona, ¿tú sabes cuántos premios lleva ganados ya? A ti no te gustará, no será tu estilo, pero por supuesto que es una gran artistaza. O sigui, doble superlatiu. Sí, gran exacte. artistaza. Gran artistaza. Sí, doble, Muy versátil, y eso es así, pese a quien le pese. Llàstima participant que no passi el nom, perquè jo el votaria de president, però bueno. Ja. Però espera, que Encarna no calla. A veure. Té dret a rèplica, està clar, Sí. Jo no li deixaria replicar, però diu... A veure. Pues no, és que no entenc. Diu, pues no interesa. Es mala. Solo sabe, Sí? està escrit S''A''E. Solo sabe Sabe. Sí. posar y poner, atenció, A veure. labios de chocho. Home, por favor. Què vol dir favor. posar labios de chocho? Per favor. Encarna, Encarna. Sisplau. Això és l'encarna, Encarna. Ah. Y diu, le tiembla la voz, pésima. No le tiembla la voz, Encarna, es que hace vibrato. Vibrato, Encarna. Per favor, home, per favor. Vibrato. Se li haurà d'explicar a l'encarna què vol dir això. Y diu, pero oye a ella, oye. Conta. Sí. Al que le guste que la oiga, hombre, claro. Y le dé premios, pero de música esta pava
na de na. I l'anomena pava. Pava, na de na, diu. Na de na. Molt bé. Això, bueno, deu ser aquelles enveges que hi ha entre veïnes o no Espero sé, que sigui veïns. perquè alguna vegada no han pagat la comunitat de veïns o alguna cosa, perquè això no té sentit. No, sí, allò que dius, bueno, escolti, aquesta és aquí al costat, aquella que no llançava les escombraries a l'hora que tocava, jo què sé. Potser hi ha rencilles. Perquè si estigués parlant de Melendi, que ell mateix ha dit que no sap de música, encara, però... Imagina't, que això és per treure's el barret, de dir, guaita, ell mateix... Jo no en tinc ni idea. I mira, o sigui, aplaudiments per la carrera musical que ha fet sense saber música, sí. Però està allà. Déu-n'hi-do, però no saber-ne. I ara, ja, l'últim missatge és un missatge que jo... És el missatge del misteri. Del misteri. El missatge, a veure si entre tots podem entendre què és el que diu aquesta senyora. A veure. Paquita. Una nova, Paquita. Sí, diu, Paquita, este pueblo es muy pequeño. Esta pueblo. Una calle no creo será una urbanización. Mejor ella vivía aquí al lado, ya digo, es muy pequeño. Eso forma será cuando lo termine. Yo creo, no lo veré. Terminado. Es como la Sagrada Familia, que no terminarán nunca. A veure... És una poesia. No sé si... No. A veure, Amadeu, tu què has entès d'això? Perquè... Us ho dic seriosament. Això és un missatge encriptat del Putin. Pot ser també. Això és un missatge encriptat que ve de Rússia. Sí, Pilar. Sí. Y lo estoy viendo. Sé leer entre líneas. De todas vagadas, yo creo que también hay, o sea, con los signos de puntuación es pot llegir millor. No, però Pilar, sí, mira, el que tu vulguis. Es que en este Él no enganya. No hay un maldito punto de puntuación. Això és un missatge encriptat. Jo he dit del Putin, com pot ser de no sé on. Però això és un missatge encriptat. Això t'ho dic jo. Vosaltres, jovent... I això farà mal. A veure, això farà mal. Teniu alguna teoria? Jo tinc una teoria, també, Explica-la, sisplau. Sí? Vosaltres en teniu alguna? Hòstia, jo penso que és més de Milei, això. Milei, també. Hauria de ser liberalisme. Molt bé. Podria ser, Ja, no ho sé. Vale, jo la teva teoria. El Mossad. El Mossad, també. Ostres, també. Tu, company, què tal? Bueno, la CIA. La CIA, vinga, una altra. La CIA o la tia. El CSIC. Sí. Jo ara vaig a utilitzar lo de la navalla d'Occam, que és que lo més probable que sigui és el que és. És el que és. Però això solament ho dic jo, A veure, va, digues. Jo crec que aquesta senyora ha donat a entendre amb molt bona fe que un carrer per a la Rosalia és molt poca cosa. Ha de donar nom a una urbanització. Per exemple, si te'n vas a Castelldefels, urbanització Miramar. O Motomami. Per exemple, en lloc d'urbanització Miramar a Sant Esteve, una urbanització que es digui urbanització Motomami. Però jo trobo que és més fàcil. Hi ha una cosa que és més fàcil que tot això. A veure. Sant Esteve de Rosalia. S'ha acabat. S'ha acabat Sant Esteve de Rosanes. Sant Esteve de Rosalia. Sant Esteve de Rosalia. I ja està. I barato, has de canviar dues lletres. Sí, això. Sí, home, o no? Sant Esteve de... Rosalia. Rosalia. No, que és Sant Esteve de... No, és Sant Esteve Sarrovires. De Sarrovires. Bueno, 4 lletres a canviar. Allò és fàcil. Doncs mira, la solució... Sant Esteve de Rosalia. Des d'aquí, Amadeu, llancem la proposta... A mi va perfecte. Qui li ha sablat és a la gent d'allà, del poble, de Sant Esteve. A veure si... El que van fotre el teu barri ara és el barri de Reventós. De Sant Reventós. Ah, sí? A sobre de Sant Reventós. Sant Reventós. Que no és poca cosa. No. Molt bé. No, escolta, Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Mira, Amadeu, ara baixem de la Santedat. Baixem el ritme. Baixem a la terra. Baixem el ritme i baixem a la secció que tu ets un especialista. Anem al moment Mirinda. El moment Mirinda! Foli. Però avui, Amadeu... Sí. Tu he posat més complicat. A veure, Per què? Perquè estic veient que les encertes totes. Aleshores... Bueno, la setmana passada vàrem jo he rebut... patinar. Una miqueta per culpa meva. Sí, però bueno... S'ha de dir que sí. De 4 o 5 que hem fet, has encertat 4. Sí, que això està bé, no? Jo he rebut telegrames de gent dient, escolta, això posa més complicat perquè el Amadeu s'ha encertat totes. I avui ho posaré més complicat. Va. Tenim 3 d'avui, de 24 de novembre, 3 anys. Va. Però la qüestió és que poden ser les 3 verdaderes o falses. Poden ser... Sí, barrejat. Està barrejat. Tu has de dir quina, de manera individual, si és verdadera o falsa. Foli, que tenim 3 minuts. Vinga. Sí. El 2010,
l'escriptora espanyola Ana María Matute és galardonada amb el Premi Cervantes. Veritat o fals? Vertader. Verdader. Sí. 1969. Va. Regressa a la Terra, torna a la Terra l'Apolo 12 tripulat pels comandants Conrad, Bean i Gordon, després d'haver trepitjat per segona vegada la superfície lunar. Veritable o fals? És cert. Cert. Perfecte. Atenció, anem a l'última. Va. 1963. Sí. Lee Harvey Oswald. Sí. Assassí del president Kennedy. Sí. És assassinat a trets per al Jack Ruby quan anava custodiat per la policia. Veritable o fals? Ben cert. Ben cert. El 63, 1963. Sí, és Vols cert. canviar alguna resposta? No vull canviar cap. Amadeu, has tornat a fer el ple del 15. Què dius, ara? Bravo! Un altre Bravo, cop? bravo, bravo. Les encertades totes? Totes, Hòstia. totes. Totes. Ei, que me'n vaig a saber i ganar, tu. Ja estàs hòstia. trigant, No, ja ja estàs estic trigant. trigant. No, bé, no. Home, perfecte. Ei, ara has fotut cara de dir... Hòstia, Sí, perquè jo m'he quedat aplatanat. t'he avisat abans. Sí, sí. No M'has te- dit, poden ser les tres falses, M'has dit. Sí. No t'anava a avisar, però dic, anem a avisar perquè... Però bueno, tu, perfecte. Satisfet, no, suposo? Oh, sí, però... No, jo... Ara saps què es pensarà la gent? Què? Que tu m'ho dius per aquí Per sota. això em jo la dius, setmana que ve "Ei, intentaré posar-ho més complicat. Va, Una mica més vinga, complicat. però de moment bé, Sí, pleno. sí, Molt bé. perfecte. Doncs escolta'm, aquí Sí. ho hem de deixar-ho, estimat. Vale, pues nada.